perquè tenim al davant una situació de crisi econòmica molt important, del qual vostès saben que nosaltres hem entrat ben bé una desena de proposicions per pal·liar-la. Crec que les mesures que ha anunciat el president de l'Estat són unes mesures que constata una crisi tant de l'estat del benestar com del poder adquisitiu de les classes mitjanes. Això durarà encara anys i, per tant, l'Ajuntament de Barcelona, com a capital de Catalunya, com a plataforma d'enlairament dels negocis, de les empreses, de les possibilitats de tirar econòmicament el país endavant, ha de posar fil a l'agulla i continuar treballant amb fermesa per pal·liar els efectes de la crisi en la ciutadania. I, per tant, que ara hi hagi una crisi institucional és una mala notícia i nosaltres esperem que es resolgui ràpidament i amb la mínima incidència sobre la ciutat.